Hola, vaig explicar les activitats de matemàtiques d'aquesta setmana número 8. Com veieu, teniu només dues activitats. Si cliqueu a la número 1, activitat coordenades. Sobre una fitxa interactiva, teniu unes coordenades i aquí us ho explica bé que s'han d'arrossegar i que primer va la lletra i després el número. Llavors, heu d'anar mirant els dibuixos. Vull fer aquest, la lletra és la A i el número és el 8. Doncs A8, busqueu aquí aquell dibuix i l'arrossegueu al seu lloc. Quan la tingueu feta, li doneu a terminado. Sembla fàcil, però us heu de fixar, amb les coordenades, número, lletra, heu de mirar bé. Terminado, com sempre, enviar a mi professora perquè m'arribi a mi. La fitxa li poseu sempre al correu 6è Wagner. Quan la tingueu feta, veniu al fòrum de l'activitat i, com sempre, afegeix un nou tema de debat, em dieu Marta, ja he fet la fitxa i d'aquesta manera jo us puc posar la nota i queda registrada. I després, activitat número 2. Activitat, segueix el camí. Si cliqueu, sobre aquesta fitxa teniu aquí un mapa, un plànol d'una ciutat i aquí teniu diferents coses. A veure si encertes on hi ha algunes coses. Aquí teniu el parc és davant de la porta principal de l'Ajuntament. Pinta de verd l'espai que ocupa el parc. Busqueu on està l'Ajuntament, mireu on està el parc, diu davant de la porta i el pinteu de color verd. Aquí explica una altra cosa i diu pinta el garatge de vermell. Doncs el busqueu. Amb les pistes que us dona heu de buscar i pintar del color que us demana. Aquesta fitxa heu d'intentar imprimir-la o bé haureu de copiar el mapa, el plànol, tampoc és difícil de copiar. I després, l'altra activitat, aquest és el camí que faig per anar de l'escola a casa meva, ressegueix-lo amb una línia de color blau. Ho podeu fer amb llapis també. I us va explicant, surto de l'escola i agafo el carrer dels Fusters. Busqueu, mira, l'escola, busco on està el carrer dels Fusters, carrer dels Fusters. Heu d'anar llegint i anar fent les línies i així arribareu on està la casa. És saber trobar, ubicar-se en un plànol i saber seguir unes instruccions per seguir un itinerari. I ja està. Quan la tingueu feta, la fitxa, és una tasca, per tant, li haureu de fer la foto, cliqueu a la tasca, me l'envieu a mi d'aquesta manera i així jo la puc corregir. D'acord? I ja està.